I en aquest programa dedicat a les zones humides ens anem ara a referir a unes artèries que són primordials per a la nostra vida. Estem parlant dels rius. La Fundació LIMNE du anys treballant per a millorar l'estat de salut d'estos rius gràcies a la col·laboració desinteressada de més de 600 voluntaris. La seva tasca és molt important i molt variada. Va des de l'educació ambiental fins al control de la qualitat de les aigües. En el següent reportatge anem a veure com es preocupa per millorar el seu paisatge fluvial l'agrupació ACDN de Canals i també anem a participar en una jornada de sensibilització per als xiquets al riu sec de Castelló. La relació entre rius i homes és tan antiga com l'origen de la humanitat. Moltes civilitzacions es van fundar a la ribera dels rius. L'aigua, do prodigiós de la natura, els garantia riquesa i progrés. Però amb el pas dels segles, eixa unió sana i vigorosa es va trencar. Molts cursos d'aigua neta i transparent es van transformar en camins secs o, en el pitjor dels casos, en les clavegueres de molts pobles i ciutats. En l'actualitat la situació ha canviat i alguns rius semblen allò que eren, artèries d'aigua més o menys nets, amb una poca fauna i flora autòctona. Des de fa 4 anys, una fundació valenciana anomenada LIMNE, nom que li ve de la deessa grega de les aigües continentals, treballa amb centenars de voluntaris arreu de la nostra geografia perquè rius i riberes tornen a ser el que eren, artèries fluvials amb un acceptable estat de conservació. Ells són els vigilants d'un dels ecosistemes més dinàmics i admirables del territori valencià. Les primeres fundacions humanes en terres valencianes es localitzaven a la ribera dels rius. El barranc de la Valltorta, al nord de Castelló, és un clar exemple de la necessitat de l'home primitiu d'establir-se prop dels rius. Fa més de 6.000 anys, per esta llengua de cudols que quasi sempre està seca, transcorria un cabal abundant d'aigua. Als seus voltants va viure un poble primitiu caçador i recol·lector. L'empremta dels homes de la Valltorta deixada a les parets de coves i balmes ens ha permès llegir la vida d'una civilització primitiva estretament lligada a la història d'una rambla que un dia fou riu. El nostre territori està trenat de nord a sud i d'est a oest per una teranyina de cursos fluvials mediterranis. Un riu és un continu fluir d'aigua dolça des de les parts altes de la terra fins a les més baixes. Són ecosistemes horitzontals dividits en trams. La part alta, on es troba la capçalera d'aigües netes i oxigenades. El curs mitjà i el tram inferior, on s'ubica la desembocadura. Esta sol ser la zona més degradada i contaminada d'un riu. El paratge de planura, on habita la major part de la població. Llançar les aigües fecals industrials al riu, a més de tot allò que en sobrava, era una pràctica habitual que encara no ha desaparegut per complet. Un antic costum que, per desgràcia, continua practicant-se fa que algunes persones es desfacen dels trastos vells llançant-los al riu. Les crescudes tardorenques de rambles i rius mediterranis fan desaparèixer les deixalles de la vista any rere any. Avui en dia, molts dels nostres rius semblen cursos fluvials de terres llunyanes amb una mescla sorprenent de fauna exòtica i plantes forasteres. Però afortunadament esta situació comença a canviar gràcies, entre d'altres, als més de 600 voluntaris que es preocupen per la salut de les nostres artèries de vida. La Fundació LIMNE treballa des de l'any 2008 per la conservació dels nostres rius. La Fundació LIMNE és una institució que fou creada fa 4 anys per un grup d'experts en la gestió de les aigües, de la custòdia fluvial. Entre ells hi ha gent de la Universitat de València, de la Conselleria, de la Junta de Castella-La Manxa, i tots ells consideraren que els rius, que les zones humides,
eren espais que necessitaven una especial atenció per part de la ciutadania i que entre tots podien ser millorats i conservats. L'Associació Canalina per a la Defensa del Medi Ambient, ACDEMA, és un dels 70 grups de voluntaris que duen a terme projectes elaborats i dirigits per la Fundació Limne. Concretament, ací a Canals, un poble de la comarca valenciana de la Costera, han adoptat un tram de vora 2,5 quilòmetres del riu Cànyoles. En concret, en el projecte d'adopció del riu Cànyoles estem treballant de 10 a 15 persones. El projecte d'adopció que ha sigut subvencionat per el programa Volcam de la CAM tractem de millorar les condicions naturals del riu mediant uns treballs de neteja, de manteniment del cauce del riu, de retirada de plantes invasores i també prevenim incendis forestals. Des de fa setmanes, un grup de voluntaris fluvials treballa en la retirada d'una planta invasora coneguda com a pitera o atzavara. L'Ajuntament de Canals les va plantar l'any 2002 per acondicionar un polígon industrial localitzat al costat del riu. Nosaltres vam plantar arbres i les piteres, com és una planta invasora, han anat creixent de manera desmesurada. Què passa? Que la pitera, la agarbe americana, no deixa créixer a la vegetació natural de la zona. Entonces, no han tingut més remei que intentar retirar gran part d'aquestes piteres, que afectaven de manera negativa la revegetació de tot el tram del riu en el polígono industrial Les Moles. Avui, uns 50 alumnes de secundària del Col·legi Liceu de Benicàssim s'han desplaçat a un tram del riu Sec de Castelló. Estan fent pràctiques de camp relacionades amb l'estat de conservació d'este riu que tan sols du aigua durant èpoques de crescudes fortes. Després, altra cosa que tindríem així, altres rastres, que ja no és d'un mamífer o d'un animal, sinó que és els rastres que nosaltres anem deixant, no? Els rastres que va deixant el riu, així tenim caragolets, però també tenim rastres de residus sòlids urbans que anem deixant. Totes aquestes cosetes serien les que aniríem apuntant en el quadernet, que veiem una botella de plàstic, veiem també per així un tetàbric de llet, més botelles de plàstic. Totes aquestes cosetes seran les que anirem anotant en l'apartat de residus. Alumnes i professors participen en la campanya d'educació ambiental anomenada Camins d'aigua. Es tracta d'un projecte dissenyat per la Fundació Limne i desenvolupat pel Cefire i la Fundació Caixa Castelló. El que fem els xiquets és la investigació del tram de riu que ha elegit el col·legi. En aquest cas és un tram del riu Sec, als 500 metres. El que fan és estudiar la flora que n'hi ha, la fauna que n'hi ha, que normalment no la trobem, però sí que trobem les restes que deixen, si n'hi ha plantes invasores, si n'hi ha macroinvertebrats, i així podem identificar o qualificar la qualitat de l'aigua, i si n'hi ha restes. En aquest cas, sobretot, moltes restes sí que n'hi ha, perquè n'hi ha molta contaminació. L'Associació Canalina per a la Defensa del Medi Ambient és un dels grups de voluntaris més actius de la Fundació. Gràcies al seu treball callat i desinteressat, el Cànyoles ha canviat completament d'aspecte. Avui fa goig passejar per la seva ribera. Els voluntaris han recuperat i adequat una antiga senda fluvial que recorre un tram preciós del riu. Nosaltres el que fem en la Fundació Limne és controlar tot el tema mediambiental del riu Cànyoles. És a dir, tratem de mirar l'estat de les aigües, l'estat de la vegetació, fem un inventari de flora i fauna i mirem que l'aigua estiga en bones condicions mediambientals. Actualment tenim uns 600 voluntaris que estan participant en les nostres activitats. Hi ha uns 70 grups que estan participant en el projecte Rius, tinguérem uns 230 participants que participaren o que col·laboraren en el Mans al Riu, i el que fem és difondre totes les activitats. A partir d'ahir la ciutadania que està interessada se fica en contacte amb nosaltres i o bé se forma a través de les jornades formatives que nosaltres realitzem o bé participar de manera puntual en algunes de les activitats que oferim a la gent. Els alumnes del Liceu de Benicàssim, com a participants de la campanya d'educació ambiental,
s'han de fer càrrec d'un tram del riu sec de vora 500 metres. La neteja i l'estudi detallat de diversos aspectes del riu com la fauna, la flora i la contaminació i els ajudarà a comprendre la necessitat de protegir els ecosistemes fluvials encara que com este baixen secs. Perquè els macroinvertebrats el que ens indicaran serà la qualitat de les aigües. Nosaltres el que hem vingut a fer és a investigar un tram d'uns 500 metres del riu sec i a veure el que encontrem, el que hi ha, com està, els canvis que ha experimentat. Hi ha molta contaminació, hi ha molts residus, se nota que ha plogut dies abans. També hi ha molta vegetació al costat del riu, però tampoc hi ha molta aigua. No hem trobat ni macromats, però ens estem passant. Hem vist la conca del Millars, hem vist documentals, hem fet fitxes abans, per a que els xiquets se donen compte que el problema dels rius és un problema greu, que no s'estan cuidant en absolut, i a més que així en Castelló, encara que siga sec, tenim un riu. És un curs d'aigua que és del que se tracta la campanya, són camins d'aigua. Els rius són font de riquesa i desenvolupament humà. És per això que s'han explotat intensament al llarg dels segles. Però en l'actualitat, un ús diferent, modern i respectuós dels rius ha de ser possible perquè tornen a ser un dels ecosistemes més dinàmics i admirables del planeta. De moment, el treball de fundacions com l'Himne, amb més de 600 voluntaris i centenars de participants, es fa imprescindible per a procurar que els rius siguen simplement rius.